Hola, benvinguts al Contrainfos. Aquesta setmana parlarem sobre el consumisme, l'Audiència Nacional i les diferents protestes que s'han dut a terme durant aquesta setmana, entre d'altres. Anem a veure el recull de notícies. L'Audiència Nacional es trasllada a Barcelona pels fets del Parlament. El 15 de desembre es realitza la jornada de record i justícia per Pedro Álvarez. Manifestació en memòria de Roger Albert el 10 de desembre, on es denunciava l'alliberament del seu assassí. La marxa de torxes o la pista de gel entre el recull de notícies curtes. Diada internacional pels drets de les persones migrants i contra els centres d'internament d'estrangers. Accés i consum enlluerna en un Nadal més capitalista que tradicional. No res, vida i mort en tres actes es presenta al Cinemes Verdi la nit del 15 de desembre. Models vigents alternatius al sistema capitalista. Argentina reuneix 10.000 persones en una manifestació en contra de la criminalització de les protestes. Vladimir Putin obté de nou la victòria a les eleccions parlamentàries a Rússia, enmig d'acusacions pel frau electoral. Benvinguts al Contrainfos. Els 8 parlamentaris citats a declarar pels fets del Parlament van compareixer davant del jutge de l'Audiència Nacional, Eloy Velasco, traslladat especialment a Barcelona per l'ocasió. Les declaracions van desinflar els arguments de la versió oficial dels fets, orquestrada per Manos Límpies i els Mossos d'Esquadra. El passat 14 de desembre, el jutge de l'Audiència Nacional, Eloy Velasco, es va traslladar a Barcelona per tal de prendre declaració als 8 parlamentaris que havien estat citats com a font acusadora en els fets del bloqueig del Parlament del passat 15 de juny. Les diferents declaracions van restar pes a la versió oficial que sosté que la vintena d'imputats van cometre un delicte contra les institucions de l'Estat. Al contrari de la tesi del sindicat ultradretà Manos Límpies i dels Mossos d'Esquadra, la majoria de parlamentaris van manifestar que no van passar por i que no van témer per la seva integritat física. Els parlamentaris d'Iniciativa per Catalunya ni tan sols es van presentar al Palau de Justícia i van rebutjar la citació argumentant en roda de premsa que no es van sentir perjudicats pel bloqueig dels manifestants i que no volen donar cobertura ni reconeixement al sindicat Manos Límpies. Malgrat tot, uns quants parlamentaris, especialment els de Convergència i Unió, van insistir en arribar fins al final per aclarir els fets i aconseguir condemnar els agressors. Ara serà la fiscal i el jutge Eloy Velasco qui haurà de decidir la continuació o no del procés d'instrucció cap a totes les persones imputades. Mentre van durar les declaracions, unes 300 persones es van concentrar a les portes del Palau de Justícia per tal de mostrar el rebuig tant al procés obert als 20 imputats com per la presència de l'Audiència Nacional a Barcelona. Durant tot el matí es van sentir crits de rebuig al sistema polític i econòmic imperant, així com crits en contra dels parlamentaris i dels Mossos i també contra els mitjans de comunicació. Cal recordar en aquest sentit el paper nefast que van jugar aquests mateixos mitjans de comunicació que per ordre del fiscal van lliurar als Mossos nombroses imatges dels fets ocorreguts durant el bloqueig del Parlament i que han servit per inculpar a tots els encausats. El dia abans, el dimarts 13 de desembre, unes 2.000 persones van recórrer els carrers del centre de Barcelona per tal de mostrar el rebuig al procés obert per l'Audiència Nacional i mostrar la solidaritat amb els imputats. La manifestació va acabar a les portes del Palau de Justícia, que aquelles hores ja estava fortament custodiat pels Mossos i amb el perímetre totalment vallat.